Hola a tothom, benvinguts i benvingudes a la setena gran final del Picalletres aquí al Teatre de la Passió d'Esparreguera. Abans que res, un aplaudiment molt fort per tots vosaltres, perquè això és una olla a pressió, sí senyor! Tenim 17 concursants que ben aviat coneixerem, però abans... Què em diuen per aquí, ja? Ja hi ha algú que vol dir alguna cosa, eh? Bé, sóc el Joan, us acompanyaré al llarg d'aquesta final, espero estar a l'alçada dels il·lustres presentadors que hem tingut abans, l'Espartac Peran, el Joan Masdeu, el Lluís Gavaldà, espero estar a l'alçada, però com us deia, els autèntics protagonistes són els 17 concursants que tenim aquí darrere. Aviat els coneixerem. Abans, però, dir-vos que repetim de comarca, ens veu tractar tan bé el Baix Llobregat que hem volgut tornar al Teatre de la Passió d'Esparreguera. Moltes gràcies per acollir-nos. Aquest aplaudiment pels companys d'Esparreguera. Bé, un teatre que veig ple de gom a gom amb amics, companys d'escola, professors destinats i disposats a animar els vostres companys. També volem saludar els espectadors que ens esteu veient des de casa a través de la xarxa televisió local, a través del canal Super 3 de Televisió de Catalunya. Moltes gràcies també des d'aquí per seguir atentament aquesta final. I bé, podem dir que avui realment hi som tots, tota Catalunya representada novament a través d'aquests 17 concursants que han vingut aquí, que lletregen extraordinàriament bé. I si lletregen bé, amics i amigues, és 1, perquè tenen molt talent, sí, però 2, perquè hi ha hagut algú que els ha ajudat a aprendre. Els han pres en els moments més complicats, en els moments de defalliment, i es mereixen un aplaudiment molt fort als professors i professores de tot Catalunya. Bé, també volem agrair la presència d'autoritats que ens acompanyen avui aquí, també els companys d'escola, els professors que heu vingut, tota la platea. Anem avançant, va, aplaudim encara una mica més, que s'escalfin les mans a tots els que esteu omplint el teatre. Bé, i us diré que tenim 17 concursants que avui s'aniran d'aquí carregats de bons moments, que això ja és un gran premi. Però també és veritat que no només els bons moments és la cosa que volem que us emporteu, sinó que també tenim alguna cosa preparada per vosaltres. Només pel fet d'arribar a la gran final del Picalletres, cada finalista rebrà gentilesa de l'editorial La Campana, un lot de llibres amb les últimes novetats publicades. També us diré que qui resulti guanyador o guanyadora d'aquesta gran final aconseguirà un ordinador portàtil que mola molt i que li anirà de perles per fer els treballs d'escola i de tant en tant també per jugar i lletrejar, evidentment. Però, amics i amigues, això no és tot. Això no és tot perquè gràcies a l'Institut d'Estudis Catalans, el centre educatiu que guanyi s'emportarà cap a la biblioteca la col·lecció de les obres completes de Pompeu Fabra. Increïble. I això no és tot. Això no és tot, que estem que la patem. Finalment, la Pica Segre Mitjà, especialistes, atenció, en l'organització d'activitats d'aventura, premia la classe del guanyador o guanyadora amb, a tota la classe, una sortida de 2 dies a Oliola, a la comarca de la Noguera. Déu-n'hi-do, déu-n'hi-do, quina vibració, com veig el teatre ple. Escolteu, m'estava fixant, veig pancartes, pòsters, em podeu ensenyar una mica què... Ostres. Estic al·lucinant. Ànims Natàlia, per tots Maria, Lema Tal, Màster, Inter, Valle... Increïble, coreografies, lletres. És ben bé que heu estat treballant tota la nit. Aplaudiu-vos perquè fa goig. Moltes gràcies per aquesta estima als vostres companys. Gràcies per haver estat treballant en aquestes pancartes tan extraordinàries. Molt bé. I ara, senyors i senyores, qui s'emportarà aquests premis? Els 17 concursants de la final! Un aplaudiment, us els presento. Bé, guapos, guapes, benvinguts. Esteu bé? Esteu bé? Sí? Ara hem de començar a anar fent aquest silenci important i necessari perquè ells es vagin concentrant. Jo estava preguntant, esteu bé, esteu tranquils, la feina ja està feta, sou els cracs de la vostra zona, de casa vostra segur ja d'entrada, els vostres amics us admiren. Per tant, avui és disfrutar d'aquesta final, relaxar-vos, la feina està feta, piano, piano, i que passi el que hagi de passar, d'acord? El que us diré és que, com funcionarem? Tenim 17 participants, guapos i guapes tots ells, un micròfon i un objectiu.
lletrejar. Lletrejar i fer-ho correctament. Aquest any farem una petita variació i és que hem dividit la final en dues fases. En la primera fase tenim tantes ganes de veure-us perquè ho feu tan bé que us donarem 40 segons a cadascú perquè lletregeu el màxim de paraules possibles. Qui tingui més punts passa a la segona fase, els 6 que tinguin més punts. Si hi ha un empat, farem un joc lingüístic molt divertit que ens permetrà veure qui mereix passar aquesta segona fase. Seran 6. Aquests 6 de la segona fase seguiran lletrejant paraules cada vegada més difícils però precioses. Així doncs, ja tenim clar les dues fases i el que sí que us diré, i els concursants ja ho saben, sou experts, i sabeu que heu de vocalitzar molt bé, 1, dir correctament el nom de cada lletra, 2, no podeu dubtar en veu alta, 3, així com tampoc rectificar o tornar a començar a lletrejar una paraula. Això queda claríssim, tenim dues fases. En la primera, si us equivoqueu amb una paraula, podeu seguir, perquè es tracta de lletrejar-ne al màxim en 40 segons, i en la segona tindreu 15 segons per lletrejar aquesta paraula cada vegada més difícil. Si falleu, haureu de marxar, i nosaltres seguirem concursant per veure qui guanya la final d'enguany. Així doncs, noto que fa estona que no aplaudim, i ells es mereixen un aplaudiment. Vinga, va, per vosaltres! Bé, i ara només ens queda, abans de començar, només ens queda una cosa, que és saludar, abans de començar aquesta setena final, el nostre jurat, la veu de la raó, la veu que per un moment saltarà i dirà tu, o Joan, el tanto que l'has cagada. Ell només parlarà per això, per dir-nos quan no ho hem encertat, però és imprescindible la seva feina, haurà d'estar molt atent i haurem d'estar molt atents a ell. El voldríem saludar. Bon dia, jurat estimat. Hola, Joan. Hola a tothom. Hola. Que quedi clar que jo no em poso amb ningú sense raó. Si ho feu tot bé, ni em sentireu. I això també va per tu, com molt bé has dit. Espero que no es noti gaire que t'estrenes. Ups, val, intentaré que no es noti gaire, intentaré fer-ho bé, intentaré estar a l'alçada d'aquests concursants. I ara sí, ens coneixem tots, hem passat llista, tots hi som. Benvinguts i benvingudes a la setena gran final del Picalletres! Bé, un cop fets els afalacs i les salutacions pertinents, és el moment de conèixer millor els nostres lletrejadors i lletrejadores del país. Per fer-ho més emocionant, hem dividit aquesta primera fase en dues fases. Per tant, hi haurà un primer grup de 9 lletrejadors i després hi haurà un segon grup de 8 lletrejadors. Al final d'aquests dos grups veurem el picker ranking i veurem quins són els 6 que passen a la segona fase. Per tant, coneguem, atenció, els lletrejadors d'aquest primer grup, d'aquesta primera fase. Ells, quan sentiu el vostre nom, primer sentireu el vostre centre educatiu. Quan el sentiu, us poseu dempeus i tot el públic es rendirà a vosaltres. D'acord? Abans faré una petita descripció i després és quan podeu aplaudir. De l'Institut Sant Elm de Sant Feliu de Guíxols, una futura estudiant de biogenètica que estima molt els animals, la música i l'estiu, és l'Aina Comas! De l'Institut Pous i Argila de Manlleu arriba una concursant molt divertida i extrovertida que patina, balla i li agraden els intercanvis d'estudis i d'idiomes. Prepareu-vos perquè ve amb moltes ganes. És la Judit Ramisa! De l'Institut Dolors Mallafré i Ros de Vilanova i la Geltrú arriba tot un addicte als esports, especialment al futbol. També li encanta la literatura fantàstica i els jocs de rol. Saludem el Sergi Tulloc! Lletrejadors, podeu somriure, us podeu relaxar, us veig molt concentrats, eh? Veniu preparats. Bé, seguim. De l'Institut Montse Copa d'Olot, un jove ornitòleg que li encanta la fotografia, toca el piano i la trompeta i forma part d'un grup anomenat Tortellinis, l'Albert Prades. De l'Institut, seguim, el cinquè dels 9 primers, de l'Institut Joan Triadú de Ribes de Freser, una noia apassionada per l'art de tota mena, des de la pintura fins a la poesia, passant per la música rock, és la Maria Prat. Ve del Col·legi Maristes de Girona i és una patinadora divertida i alegre. A qui li agrada escoltar música i dibuixar, a part de lletrejar, esclar. Mireia Antoner!
Bé, aquí hi ha una cosa, abans de seguir passant llista, m'agradaria fer un apunt. És normal que celebreu el nom del vostre company de l'escola, però aquí estem tots per disfrutar del lletrejar. Per tant, demanaria que quan no sentiu el nom de la vostra escola, envieu energia també positiva a tots, perquè tots se la mereixen. Directament des de l'escola Elisabet de Salou, una lletrejadora que també toca el piano i la guitarra i a qui li encanta trobar moments per comentar la jugada amb les amigues, és la Maria Miguel! Del col·legi el Pare Manyanet de Reus, un noi que li agrada la música i fer-la petar amb els amics. Ens ha demanat que saludem el Pinxo, el seu gos. Hola, Pinxo. L'Oriol Penya! I l'última noia d'aquest primer grup, del col·legi Teresià de Tortosa, una lleidatana tortosina, gran violinista que té dos grans desitjos: recórrer el món i guanyar el concurs, mira clar, per compartir el premi amb la seva claca. Escolteu-la, és la Loles Raventós! Ara ja no va de broma, ara comença el concurs, comença la final, i per tant, per respecte a tot l'esforç que han fet durant tot aquest temps, hem d'estar absolutament en silenci. Us diré, els tenim ja els 9 del primer grup preparats, i mentre l'Aina ja ve cap aquí, Aina, ja pots venir cap al micròfon, us diré que tindrem 40 segons, màxim 10 lletres per paraula, verbs en infinitiu, no hi ha homòfons, apareixen trets ortogràfics rellevants, alguna H, alguna dièresi i poca cosa més, paraules d'àmbits molt variats, però d'ús habitual. En definitiva, per vosaltres, amics i amigues, parauletes. Per tant, sense por, sí? Aina, estàs preparada? Recordo, 40 segons, diré temps i començarà el temps, et vaig dient paraules, les lletreges, si erres, ens corregeix el jurat molt ràpidament i seguim lletrejant, d'acord? Doncs silenci absolut, perquè la gran final ara sí que comença de debò. Aina preparada, temps. Lleuger. Lleuger. L-L-E-U-G-E-R. Reciclatge. Reciclatge. R-E-C-I-C-L-A-T-G-E. Experiment. Experiment. E-X-P-E-R-I-M-E-N-T. Declarar. Declarar. D-E-C-L-A. Incorrecte, no pots dubtar en veu alta. Aquesta lletra és una A. Comprensió. Comprensió. C-O-M-P-R-E-N-C. Incorrecte, aquesta lletra és una S, no una C. Marioneta. Marioneta. M-A-R-I-O-N-E-T-A. Temps. Marioneta, és correcte, jurat? Aquesta paraula no ha entrat dins del temps. Aina, tenim 3 punts. L'Aina, un aplaudiment molt fort per ella. Molt bé. Tenim preparada, si no m'equivoco, la Judit. Judit, benvinguda al micròfon. Atenció, concentrada, silenci, sisplau. Temps. Biblioteca. Biblioteca. B-alto-I-B-alto-L-I-O-T-E-C-A. Suspensió. Suspensió. S-U-S-P-E-N-C. Incorrecte. Aquesta lletra és una S, no una C. Dormitori. Dormitori. D-O-R-M-I-T-O-R-I. Tempesta. Tempesta. T-E-M-P-E-S-T-A. Categoria. Categoria. C-A-T-E-G-O-R-I-A. Televisor. Televisor. T-E-L-E-V-I-S-I. Temps. Molt bé, el temps. La Judit ha fet 4 encerts, si no m'erro. Doncs un aplaudiment per la Judit. I bé, després de l'Aina i la Judit, ja pot venir cap aquí en Sergi Tullo. Un aplaudiment pel Sergi mentre ve cap al micròfon. Bé, Sergi, preparat? Temps. Espantall. Espantall. E-S-P-A-N-T-A-L-L. Solidari. S-O-L-I-D-A-R-I. Farigola. F-A-R-I-G-O-L-A. Escalivada. E-S-Q-U-E. Incorrecte, aquesta paraula s'escriu amb C-A. Coloraines. C-O-L-O-R-A-I-N-S. Aquarel·la. A-Q-U-A-R-E-L-A. Detectiu. D-E-T-S-I-U. Incorrecte, t'has menjat una T. Perruquera. P-R-R-U-Q-U-E-R-A.
temps. El Sergi amb 6 encerts. Molt bé, Sergi, ja pots tornar al teu lloc. Molt bé, i seguim. Albert, ja pots venir cap aquí. De moment la concentració és molt alta, els nervis hi són, però molt bé aquest respecte cap als concursants. Jurat, m'hauries de dir quina és l'última paraula que hem donat per feta? Perruquera. Perfecte. Doncs, Albert, estàs preparat? Temps. Espectador. E-S-P-E-C-T-A-D-O-R. Expedició. E-X-P-E-D-I-C-I amb accent tancat. Descobert. D-S-C-O-B-E-R-T. Rellotge. R-E-L-L-O-T-G-E. Diccionari. D-I-C-C-I-O-N-A-R-I. Bracelet. B-R-A-C, trencada A-L-E-T. Arrestar. A-R-R-A-S-T-A-R. Incorrecte, la vocal després de les dues R's és una E. Obedient. O-B-E-D-I-E-N-T. Diferència. D-I-F-E-R-M, accent N-C-I-A. Incorrecte, l'accent d'aquesta E és obert. Manejable. M-A-N-E-J-A-B-L-E. Civilitzar. C-I-V-I-L-I-T-Z-A-R. Temps. L'Albert, molt bé, Albert. 9 encerts. Que vingui cap aquí la Maria. Molt bé. Mentre la Maria ve cap aquí, jurat, em pots recordar quina és l'última que hem fet? La darrera paraula ha estat civilitzar. Perfecte. Doncs, Maria, benvinguda al micròfon. Preparada. Temps. Guardiola. G-U-A-R-D-I-O-L-A. Excursió. E-X-C-U-R-S-I-O amb accent tancat. Italiana. I-T-A-L-I-A-N-A. Ordinari. O-R-D-I-N-A-R-I. Enhorabona. E-N-H-O-R-A-B-O-N-A. Deformar. D-E-F-O-R-M-A-R. Fanfarró. F-A-N-F-A-R-R-O amb accent tancat. Casualitat. C-A-S-U-A-L-I-T-A-T. Presidenta. P-R-E-S-D-I-D-E. Incorrecte, has dit di, havies d'haver dit i. Estrepitós. E-S-T-R-E. Temps. Maria, 8 encerts. Molt bé. 8 encerts de la Maria. Mireia, ja pots venir cap aquí. Mireia, benvinguda. Seguirem preparada? Sí. Doncs comencem amb el temps. Diputació. Diputació. D-I-P-U-T-A-C-I-O amb accent tancat. Sobrassada. Sobrassat. S-O-B-R-E-S. Incorrecte. La paraula és sobrassada. Piruleta. Piruleta. P-I-R-U-L-E-T-A. Barbarisme. Barbarisme. B-A-R-B-A-R-I-S-M-E. Disfressa. Disfressa. D-I-S-F-R-E-S-S-A. Diagonal. Diagonal. D-I-A-G-O-N-A-L. Avinguda. Avinguda. A-V-I-N-G-U-D-A. Mesquita. Mesquita. M-E-S-Q-U-I-T-A. Queviures. Queviures. Q-U-E-V-I-U-R-E-S. Temps, aquesta no ha entrat, però tens 7 punts. Molt bé aquest aplaudiment per la Mireia. Bé, ens en queden dos. Pots venir, ens en queden tres. La Maria. Maria, benvinguda al micròfon. Hem vist a 6 participants, quins nervis, déu-n'hi-do. Maria, benvinguda aquí, respira, sí. Comença el temps amb 40 segons. Preparada? Sí. Temps, fotogènic. F-O-T-O-G-E amb accent obert N-I-C. Cerimònia. C-E-R-I-M-O amb accent obert N-I-A. Tertulians. T-E-R-T-U-L-I-A-N-S. Trompeta. T-R-O-M-P-E-T-A. Picapedra. P-I-C-A-P-E-D-R-A. Repartir. R-E-P-E-R-T. Incorrecte, la vocal és una A, no pas una E. Tremolar. T-R-E-M-O-L-A-R. Pebrotera. P-E-B-R-O-T-E-R-A. Catorzena. C-A-T-O-R-Z-E-N-A. Somriure. S-O-M... Temps! El somriure no ha entrat, però... Però la Maria ha fet 8 punts. Molt bé, seguim. Ens en queden dos. L'Oriol Penya, vine cap aquí, Oriol. Preparem-nos per escoltar aquesta lletrejada durant 40 segons. Oriol, preparat? Temps. Serraller. Serraller. S-E-R-R-A-L-L-E-R. Incultura. Incultura. I-N-C-U-L-T-U-R-A. Ximpanzé. X-I-M-P-A-N-Z-E amb accent tancat. Exclamació. E-X-L-A-M-A-C-I-O amb accent tancat.
Fantasia. F-A-N-A... Incorrecte, t'has menjat una T. Campanada. C-A-M-P-A-N-A-D-A. Finlandesa. F-I-N-L-A-D-S-A. Incorrecte, t'has menjat una N. Gimnàstica. G-I-M-N-A... amb accent obert, S-T-I-C-A. Felicitat. F-L-I-C-I-T-A-T. Col·lecció. Aquesta no ha entrat. Amb 7 punts, Oriol. Molt bé, l'Oriol. I convidem a venir cap aquí a la Loles. Loles, un aplaudiment també per l'última lletrejadora. Seguirem. Perfecte, preparada? Sí. Silenci. Temps reversible. Reversible. R-E-V-E-R-S-I-B-L-E. Divinitzar. Divinitzar. D-I-V-I-N-I-T-Z-A-R. Papallona. Papallona. P-A-P-A-L-L-O-N-A. Fastigós. Fastigós. F-A-S-T-I-G amb accent S. Incorrecte. L'accent és tancat. Fabricació. F-A-B-R-I-C-A-C-I amb accent tancat. Teranyina. Teranyina. T-E-R-A-N-Y-I-N-A. Clavícula. Clavícula. C-L-A-V-I amb accent C-U-L-A. Extremeny. Extremeny. Extremeny no ha entrat. Loles, 6 punts. Molt bé, escolteu, jo crec que es mereixen un aplaudiment molt fort als 9 concursants que hem sentit fins ara. Bé. Molt bé. I ara passem a la segona fase de la primera fase. Coneguem els nois i noies que lletrejaran a partir d'ara aquest segon grup. Els tenim preparats, recordem això, quan sentiu el nom de la vostra escola o centre, us aixequeu, us aplaudim, és el moment de respirar una miqueta després de tota aquesta emoció que hem aguantat des d'aquí dalt. Bé, de l'escola al cim de Terrassa, una concursant molt animada i que li agrada sortir. Canta amb la coral de l'escola, balla, llegeix, mira sèries i es declara poc esportista. És la Natàlia Silvan. De l'Institut La Roca de la Roca del Vallès, una jugadora de bàsquet que s'empassa els llibres de 3 en 3, rodolí, i que només s'asseu al sofà quan fan una sèrie policíaca. Aplaudim la Paula Pinyol. De l'Institut Ciutat de Balaguer, arriba una flautista i piragüista que, a més, sempre porta penjat el seu collaret de la sort. Aquí el veiem. A veure si funciona. És la Sara Escolar. De l'Institut Eubens d'Oliana ens arriba un noi d'Organyà, molt esportista, bon lector i bon estudiant, que sempre busca una estona per jugar a la Play. És el Marc Guàrdia. De l'Escola Maristes Valldemia de Mataró, un gran fan dels Jocs de la Fam, a qui li agrada jugar bàsquet i viatjar. Li encanten els raviolis, el paté, i la... Quin fàstic! I la botifarra amb patates, això és més comú. Avui lletrejarà com el millor tribut de la comarca del Maresme, és l'Adrián Castro. De l'Institut d'Aran de Viella, un concursant de Bossòst, a la Vall d'Aran, bon estudiant i treballador, amant de l'esport en general i del futbol en particular. Ah, i és el rei de la pista per festa major. Ah, sí, mira'l. Ell és l'Àlvaro Pere Miquel. Haurem d'anar a la festa major de Bossòst, eh? De l'Institut Escola Intermunicipal del Penedès, a Sant Sadurní d'Anoia, un amant de la informàtica i la robòtica, conegut pels seus amics com a màster. Se sent molt orgullós dels seus companys lletrejadors amb qui van guanyar l'eliminatòria del Penedès. És el Marcel Urpí. I, per acabar, de l'Institut Miquel Bosch i Jové d'Artés, un concursant que estudia anglès i alemany per poder entendre's amb tothom quan faci el que més li agrada, viatjar. Molta sort, Sergi García! Bé, tornem a explicar el mateix. La Natàlia, mentrestant, pot venir cap aquí, que és la primera lectora, primera lletrejadora. Us recordem, anem fent silenci, tornem al moment de la concentració.
40 segons, màxim 10 lletres per paraula, verbs en infinitiu, sense homòfons, apareixen alguns trets ortogràfics rellevants, alguna H, alguna dièresi i poca cosa més. Paraules d'àmbits molt variats, però d'ús habitual, res. Bufar i fer ampolles per vosaltres, ja ho sabeu. Natàlia, estàs preparada? Sí. Aviam, un segon. Aquest sí. Aquest sí l'he sentit una mica dubtós, eh? Temps. Distingir. D-I-S-T-I-N-G-I-R. Moviment. M-O-V-I-M-E-N-T. Sobrenom. S-O-V-E-R. Incorrecte, primer la R i després la E. Trencanous. T-R-E-N-C-A-N-O-U-S. Realment. R-E-A-L-M-E-N-T. Bicicleta. B-I-C-I-C-L-E-T-A. Acceptació. A-C-C-E-P. T-A-C-I-O, amb accent tancat. Habitant. H-A-B-I... Temps. La Natàlia ha fet 6 punts. Molt bé, 6 punts per la Natàlia. I mentrestant es prepara la Paula. Recordem aquest silenci absolut respecte pels concursants. Paula, tenim preparada la Roca del Vallès. Silenci, preparats i temps. Jeroglífic. J-E-O-R-I... Incorrecte. Primer la R i després la O. Espectacle. E-S-P-E-C-T-A-C-L-E. Nostàlgia. N-O-S-T-A amb accent L-G-I-A. Existència. E-X-T-I-N... Incorrecte. T'has menjat lletres. Abecedari. A-B-E-C-E-D-A-R-I. Campestre. C-A-M-P-E-S-T-R-E. Obligatori. O-B-L-I-G-A-T-O-R-I. Aeroport. A-E-R-O-P-O-R-T. Temps. No sabem si ha entrat o no aquesta última. Veiem 5 punts. Ens podeu informar si ha entrat. Jo crec que... Aquesta darrera no ens ha enganxat a mitja paraula, oi? 5 punts i passem a la següent lletrejadora. Aquest aplaudiment per la Natàlia. Molt bé. La Sara, molt bé, estàvem aplaudint la Paula, ara tenim la Sara. Sara, preparada, benvinguda aquí al micròfon, si està bé, respira. 40 segons que començarem quan ho diguem. Temps. Violència. Violència, V-I-O-L-E-N-C-E. Incorrecte, aquesta paraula porta un accent a la E, obert. Encadenar. Encadenar, E-N-C-A-V-E-N-A-R. Variable. Variable, V-I-A-R-I-A-B-L-E. Triangle. Triangle, T-R-I-A... N-G-L-E. 40. 40. Q-U-A-N... Incorrecte, hi va una R aquí, no una N. Felicitat. Felicitat. F-E-L-I-C-I-T-A-T. Titellaire. Titellaire. T-I-T-E-L-L-A-I-R-E. Intrèpida. Intrèpida. Temps, Sara. 5 punts per la Sara. Molt bé. Molt bé, Sara, seguim amb el següent lletrejador, lletrejadora. Tenim el Marc preparat. Marc, benvingut de nou. Aviam, Marc, concentració, silenci. Preparats? Temps. Teranyina. Teranyina. T-E-R-E-N-Y. Incorrecte, aquesta vocal és una A i no una E. Absurditat. Absurditat. A-B-S-O-R-D-I. Incorrecte, és una U, no una O. Llibertat. Llibertat. L-L-I-B-E-R-T-A-T. Miraculós. Miraculós. M-I-R-A-C-U-L-O, amb accent obert, S. Incorrecte, l'accent és tancat. Destorbar. Destorbar. D-E-S-T-O-R-B-A-R. Imbatible. Imbatible. I-N-B-A-T... Incorrecte, aquesta lletra és una M i no una N. Concentrat. Concentrat. C-O-N-C-E-T-R-A-T. Incorrecte, t'has menjat lletres. Quioscos. Quioscos. Q-U-I-O-S... Temps! Ai, Marc! 2 punts pel Marc. Bé, seguim amb el següent lletrejador, Adrián. Bé, molt bé, anem avançant. Ens en queden 4 per haver escoltat els 17 lletrejadors d'aquesta primera fase. Adrián, preparat? Temps. Rinoceron. Rinoceron. R-I-N-O-C-E-R-A-N-T. Incorrecte, si t'ha dit, era una O. Literatura. Literatura. L-I-T-E-R-A-T-U-R-A. Llanterna. L-L-A-N-T-E-R-N-A. Golejador. Golejador. G-O-L-E-J-A-D-O-R. Descolorir. D-E-S-C-O-L-O-R-I-R.
Tolerable. T-O-L-E-R-A-B-L-E. Passadís. P-A-S-S-A-D-I amb accent S. Fitxatge. F-I-T-X-A-T-G-E. Companyia. C-O-M-P-A-N-A. Temps. Adrià, no ha entrat companyia, però tens 7 punts ben guanyats. I seguim amb l'Àlvaro. Exacte, us aneu ajustant el micròfon a vostra alçada. Àlvaro, preparats, silenci, sisplau. Aquí, Esparreguera, l'Àlvaro es disposa a lletrejar. Temps. Celebració. C-E-L-E-B-R-A-C-I-O. Amb accent. Juguesca. G-U-J. Incorrecte, aquesta lletra és una J, no una G. Marronós. M-A-R-R-O-N-O amb accent S. Incorrecte, l'accent és tancat. Vinagreta. V-I-N-A-G-R-E-T-A. Calendari. C-A-L-E-N-D-A-R-I. Concretar. C-O-N-C-R-E-T-A-R. Tornavís. T-O-R-N-A-V-I amb accent S. Ninotaire. N-I-N-O-T-A-I-R-E. Carmanyola. No entra la Carmanyola, però l'Àlvaro té 6 punts, que se'n van al serró. 6 punts per l'Àlvaro i passem al penúltim lletrejador, Marcel. Marcel, preparat? Sí? Silenci, sisplau, que avancem en aquests els dos últims concursants d'aquesta primera fase. Preparat? Temps. Dromedari. D-R-O-M-E-R-A-R-I. Incorrecte, t'has fet un embolic amb les lletres. Salutació. S-A-L-U-T-A-C-O-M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 -A
Aplaudim els companys, que s'ho mereixen. Bé. Senyores i senyors. I ara en tenim sis. L'Albert, la Maria, tenim dues Maries, la Mireia, l'Oriol i l'Adrián. Us convido a venir cap aquí, en aquest bloc, us asseieu aquí amb nosaltres, els sis hi cabreu perfectament, i mentre seuen, carreguen energia amb aquest aplaudiment extraordinari i merescut. Ara sí, comença, amics i amigues, la segona fase de la gran final del Pica Lletres. Ai, quins nervis. Esteu bé? Ja està, no? És increïble, estan com si res. Com qui està al teatre mirant. Bé, senyors, passarem a la segona fase, i la segona fase farem una mica, començarem com ho hem deixat fa res, un moment. És una fase on començarem amb paraules faciletes, com les que hem estat fent fins ara, i després, en funció de com us veiem, clac, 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 anirem pujant el nivell. Fins que utilitzem paraules que potser mai ni inclús hem sentit. Val? Per tant, preparats i preparades per començar d'una manera fàcil, convido ara a que vingui... Bueno, primer us diré una cosa, us repasso això que us deia. Les paraules que haureu de lletres ja per començar tindran com a màxim 10 lletres per paraula. Verbs en infinitiu, no hi trobarem homòfons. Apareixen alguns trets ortogràfics rellevants, alguna H, alguna dièresi, algun guionet i poca cosa més. Paraules d'àmbits molt variats, però d'ús habitual. Si ho heu fet com fins ara, no tindreu cap problema. Albert, un aplaudiment perquè comencem la segona fase, ara sí... El procediment serà el següent. Si en aquest cas l'Albert l'encerta, o qui estigui lletrejant l'encerta, torna a seure, si no l'encerta, s'anirà i l'aplaudirem molt fort perquè s'ho mereix. D'acord? Bé, doncs, tindreu 15 segons per lletrejar la paraula. Si l'encerteu, seguirem. No us he de dir res més perquè ho sabeu tot el que necessiteu saber. Albert, preparat? Si, aquí no us puc donar ajuda encara. Sí que us puc repetir la paraula, sí que us puc repetir la paraula, però en aquest nivell encara no us la puc definir, d'acord? Ara sí. Prepara't, Albert. Doncs la teva paraula és inservible. I-N-C-E-B. Incorrecte, has dit C i aquesta paraula s'escriu amb S. Albert, moltíssimes gràcies. Aquest aplaudiment molt fort per l'Albert Dolot. Ostres. Albert. Inservible aquesta C que ens ha traït en el lloc de la S. Passem a la Maria. Maria, ja ho saps. Paraula, sí, tens 15 segons, no hi ha pressa. La teva paraula és escarxofa. E-S-C-A-R-X-O-F-A. Maria, correcta. La Maria de moment segueix amb nosaltres. Seguim. Amb la Maria, també, en aquest cas la Maria de Salou. Maria, la teva paraula, Maria, és avergonyir. Avergonyir. A-V-E-R-G-O-N-Y-I-R. Correcte, Maria. Molt bé, la Maria segueix amb nosaltres i passem a la Mireia. La Mireia, que també es prepara, no?, el micròfon. Mireia, benvinguda de nou. La teva paraula és previsible. Previsible. P-R-E-V-I-S-I-B-L-E. Correcte, Mireia. Enhorabona, segueixes també amb nosaltres en aquesta segona fase. Ens acompanya ara l'Oriol. Oriol. Molt bé, Oriol, preparat. La teva paraula és qüestionar. Qüestionar. Q-U-A-M-D-R-S-I-E-S-T-I-O-N-A-R. Correcte! L'Oriol també segueix amb nosaltres. I l'últim lletrejador d'aquesta primera ronda, l'Adrián de Mataró. Adrián, preparat. La teva paraula és benedicció. B-N-N-E. Incorrecte, t'has menjat una vocal, la que hi ha entre la B i la N, una E. Adrián, em sap greu, moltes gràcies i aquest aplaudiment molt fort per l'Adrián. Bé, ens en queden 4 de lletrejadors. Passem de nivell. Vol dir que, senyors i senyores, això se'ns complica una miqueta. Cada vegada la tensió serà més alta i el silenci necessari més alt, també, com a respecte màxim al que ens hi juguem aquí. A part de la il·lusió, evidentment. Aquí us diré que augmentem una mica el nivell. Ara les paraules tindran fins a 12 lletres i els verbs es podran aparèixer en infinitiu i també conjugats.
accents, dièresis, guionets, paraules d'àmbits i registres variats. I la novetat és que podeu demanar ajuda i jo, amablement, us llegiré la definició de la paraula, d'acord? De res, eh? Demaneu ajuda i jo us defineixo la paraula. Si cal, també us la puc repetir, d'acord? En aquest temps una mica concret que us hem dit abans. D'acord, doncs seguim amb la Maria. Maria, benvinguda de nou. Adapta el micròfon a la teva alçada. Preparats. La teva paraula, Maria, és arrossegaves. Ajuda? Sí. Arrossegaves, imperfet d'indicatiu. Tu feies moure alguna cosa sense aixecar-la de terra. A-R-R-O-S-S-E-G-A-V-E-S. Maria, correcta. Molt bé, la Maria segueix amb nosaltres i seguim amb l'altra Maria. Bé, Maria, la teva paraula és talla-cigars. Pots repetir, sisplau? Sí, tant. Talla-cigars. Ajuda? Sí. Pinces tallants que serveixen per treure el cap dels cigars. Talla-cigars. Talla-cigars. T-A-L-L-A-C-I-G-A-R-S. Correcte! Maria! Seguim. Seguim amb dues Maries encara en joc. I la Mireia. Hola, Mireia. La teva paraula, Mireia. Ambiguament. Ajuda. Ambiguament, d'una manera ambigua, que ofereix diferents sentits, que admet diferents interpretacions. Ambiguament. Ambiguament. A-M-B-I-G-U-A-M-E-N-T. Mireia, correcte! Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do la concentració i el nivell d'aquesta recta final. Seguim amb l'Oriol. Oriol, benvingut de nou. Oriol, el teu gos estaria orgullós de tu, eh? Molt. Seguim. La teva paraula és llengua llarg. Ajuda. Llengua llarg, que és llarg de llengua, que parla massa. Llengua llarg. L-L-E-N-G-U-A-L-L-A-R-G. Oriol, correcte! Molt bé! Perfecte! Molt bé, doncs escolta'm, què us sembla? Seguim una mica més? Tornem a fer una ronda més. Maria, pots tornar cap aquí, de Ribes de Freser. Maria, concentració, seguim fins que en tinguem un. Això no s'acabarà fins que un d'ells defalleixi, un altre també, i tinguem el campió d'aquesta final. Ara sí, Maria, la teva paraula és barranquisme. Ajuda? Sí, barranquisme, esport que consisteix a seguir el curs d'un riu a través d'un barranc. B-A-R-R-A-N-Q-U-I-S-M-E. Maria, correcte! Molt bé! Maria, també. Maria, seguim amb tu. La teva paraula, atenció, és obrellaunes. Obrellaunes. O-B-A-R-E-L-L-A-U-N-E-S. Maria, correcte, també. Molt bé. Anem avançant, Mireia. Ara et toca a tu, de Girona. Aviam aquesta concentració. La teva paraula és cabriolaràs. Ajuda. Cabriolaràs, futur. Tu faràs cabrioles, que són salts que es fan ballant. Cabriolaràs. C-A-B-R-I-O-L-A-R amb accent S. Correcte, Mireia! Molt bé. I seguim amb l'Oriol. Oriol, és el teu torn. Molt bé, no tingueu por. Acosteu-vos al micròfon, que us puguem sentir perfectament. Molt bé, doncs, Oriol, estàs preparat? La teva paraula és guardapunys. Ajuda. Guardapunys és un reforç que es fa a les vores de la vela. Guardapunys. G-U-A-R-D-A-P-U-N-Y-S. Oriol, molt bé! Increïble! Perfecte. Tinc bones notícies per tots vosaltres, per l'emoció, per l'audiència, pels que ens veieu des de casa i els que estem aquí, perquè el jurat m'informa secretament que saltem de nivell i ho compliquem encara una mica més. Ai, amics i amigues. No m'ho tingueu en compte, són coses del guió, a mi m'obliguen, però també és veritat que ens encanta veure-us superant reptes cada vegada més complicats.
Ara totes les paraules seran llargues, així que no us adormiu lletrejant. Alerta amb els homòfons i els verbs conjugats. Sí? Seguim. Doncs, Maria, pots tornar cap aquí. Maria, la teva paraula és arquitectònica. Ajudo. Arquitectònica, ciència de l'arquitectura, conjunt de les regles de l'arquitectura, que és l'art de construir els edificis. A-R-Q-U-I-T-E-C-T-U. Incorrecte, després de la T hi va una O amb accent obert, no pas una U. Ostres, Maria, em sap molt greu. Farem una cosa, Maria. Maria, no marxis encara. Seu un moment aquí amb nosaltres. Seu un moment aquí amb nosaltres, perquè com que tenim un nivell alt, estàs en expenses de veure què fan els teus companys. Si la ronda tots fallessin, seguiríem fent una altra ronda. Si no, sí que et convidaríem a marxar amb un aplaudiment merescudíssim, d'acord? Per tant, seguim amb l'altra Maria. Silenci, sisplau. Concentració. Veieu que aquí ja ens juguem gairebé tot. Maria, competitivitat. Ajuda? Sí, competitivitat. Qualitat de competitiu, és a dir, que implica una competició. Competitivitat. C-O-M-P-E-T-I-T-I-V-I-T-A-T. Aplaudiment per la Maria. I Maria, moltes gràcies. Ara sí que ja pots marxar. Un aplaudiment merescudíssim per la Maria, que ens deixa. Molt bona la participació de tots vosaltres en aquest gran picalletres. Mireia, ja pots venir cap aquí. A veure, la teva paraula, ja veieu que són paraules llarguíssimes, això gairebé és impossible pels que som normals. Mireia, la teva paraula és sobreentendre. Ajuda. Sobreentendre, deixar entendre alguna cosa sense expressar-ho. Sobreentendre, S-O-B-R-E-E-N-T-E-N-D-R-E. Mireia, molt bé! Amb quina solvència la Mireia s'ha tret de sobre el sobreentendre. I ara seguim, Oriol, és el teu torn. Recordem que estem a la recta final de la segona fase d'aquesta setena edició del Picalletres, Oriol. La teva paraula és contorsionista. Ajuda. Contorsionista, acròbata que practica el contorsionisme, que és el conjunt d'acrobàcies consistents a aconseguir postures que forcen l'estructura anatòmica del cos. Contorsionista. Contorsionista. C-O-N-T-O-R-C-I. Incorrecte, has dit C i la lletra que hi va després de la S, després de la R, és justament una S. Oriol, era una S. Moltes gràcies, una abraçada i un aplaudiment molt fort per l'Oriol. Records al Pinxo. Molt bé. Ai, mareta. Maria, Mireia, Mireia, Maria. Venen unes paraules amb personalitat. No us deixeu que us intimidin. Esteu preparades per saber-les resoldre. Ara sí, Maria, pots venir cap aquí. Farem el d'abans. Encara si la Maria l'encerta, segueix. Si no l'encerta, també, perquè seguirem veient en funció de què faci el company o companya com seguim avançant en aquesta ronda final. Bé, Maria, la teva paraula és avantatjosament. Ajuda. Avantatjosament. D'una manera avantatjosa, que ofereix o dona un avantatge. Avantatjosament. A-V-A-N-T-A-T-J-O-S-M-E. Incorrecte, t'has menjat una vocal, una A. Maria, veurem què passa i què fa la Mireia. De moment et convidem a que ara seguim nosaltres. Maria, ai, aquests nervis, aquests moments decisius. Mireia, pots venir cap aquí? Molt bé, aquí hi ha dues opcions, Mireia. Si no l'encertes, seguim jugant amb la Maria. Si l'encertes, tenim, senyors i senyores, guanyadora del Picalletres, la setena edició del Picalletres. Per tant, Girona deu estar tremolant. També tenim a Salou molt pendents a veure què passa. Mireia, ja ho saps, eh? Concentració. Moment crucial, és gairebé com un panel al minut 91. La teva paraula és eixugaparabrises. Ajuda. Eixugaparabrises, sistema mecànic que permet d'eliminar l'excés d'aigua sobre el parabrisa. Eixugaparabrises. Eixugaparabrises. E-I-X-U-G-A-P-A-R-A-B-R-I-S-E-S. Mireia! Tenim guanyadora! Demano un aplaudiment per la Maria. Maria!
Ja pots marxar, però moltes gràcies. Un aplaudiment per la Maria. Aplaudim-la, moltes gràcies. I Mireia, vine. Tenim guanyadora de la setena edició del Pica Lletres. Un aplaudiment, la seva classe pot pujar cap aquí. Podeu pujar la classe i el professorat. Mireia, classe, pugeu, pugeu, per on s'ha pujat, per allà, per allà. I aquest aplaudiment us ho demano a tots, perquè se'l mereix, perquè tots han estat estoicament lletrejant, sota pressió, no és gens fàcil. T'emportes un ordinador que mola molt, ara te'l donarem, i també us farem entrega d'aquest lot de les obres completes de Pompeu Fabra de l'Institut d'Estudis Catalans i la classe que va pujant, aviam aquesta classe, va pujant, tenim entrega alguns regals. Mireia, com estàs? Ah, estàs bé? Aquí ho tenim! Mira, això és per tu, Mireia, aquest ordinador molon, que és superxulo. Fem entrega també, això és, ostres, la classe, aviam. Senyors i senyores, que us en aneu d'excursió, això és per vosaltres, us en aneu d'excursió, gràcies a la Pica Segre Mitjà, a Oliola, a la comarca de la Noguera, i també tindreu les obres completes de Pompeu Fabra. Aquest aplaudiment és increïble. Moltes gràcies. És increïble l'amor per la nostra llengua, la capacitat de lletrejar, com ho ha demostrat la Mireia i tots els participants. Un aplaudiment molt fort. Saludem, amics i amigues. Acomiadem-nos. Fins l'any que ve. Ha estat un plaer enorme. I mengeu llengua, que no engreixa. Veiem a la classe abraçant-se. I a tots vosaltres, de veritat, aplaudiu-vos, aplaudiu-vos, que ho heu fet molt bé. Sí, senyor. I aquí els tenim saltant d'alegria, és normal. La pressió i la preparació s'ho mereixen. Però vosaltres també, moltes gràcies. Ens veiem l'any que ve. Moltíssimes gràcies. Fins aviat i seguiu lletrejant. Gràcies. Gràcies.